Tenim aquí a l'Àlex Olayinka, que ha estat el millor jugador del partit d'Institut Masquefa, tot i que heu perdut de 20 punts. Com heu viscut aquesta experiència aquí en una terra nova com és Manlleu? Bueno, ha estat una molt bona experiència. Penso que podríem haver millorat la forma en què hem fet el partit, però tot això ens ho hem passat molt bé. Ha sigut un camí llarg de Masquefa a Manlleu, però ha estat molt bé, ha estat molt bé. Sí, segurament de les localitats més desarrelades, no? O sigui, més separades, vull dir, de la Copa Col·legial entre Masquefa i Manlleu, més llunyanes. No sé com has viscut les sensacions de jugar en aquest pavelló, que és un pavelló fred, no? Vull dir, també jugar sobre marbre i també com has viscut tot el tema que el partit ha anat a remolc tota l'estona. Sí, hem començat justets, després ja han començat a ficar punts sota cistella i el rebot, ens han dominat molt en el rebot i no hem pogut parar-ho bé. Home, tu has endollat algun triple, per això? Sí, dos. Doncs no està malament, vull dir, bon encert, també molts rebots has capturat. A quin equip jugues? A Sant Feliu. Sant Feliu de? Sant Feliu. De Llobregat, de Codines... Sant Feliu de Llobregat. Sant Feliu de Llobregat, molt bé, fantàstic. Doncs sort amb la repesca, que encara no sabem quan és, ens ho han de confirmar, però segur que planteu cara. Vale. Gràcies. Moltes gràcies. Merci.